Bon dia, avui en Víctor i jo hem volgut venir a denunciar i ensenyar-vos com tenim actualment les nostres carreteres depenent i que és el Consell Insular el responsable tant del seu manteniment com de la seva neteja. Com podeu veure, estem en un punt on és molt evident la falta de neteja i tota la brutó que ens envolta. Com podeu veure, plantes, papers, botelles, tot allò que no hauria d'estar aquí, que el Consell no fa la seva feina, i podem veure claríssimament, veritat, Víctor? Sí, com dius, Helena, el Consell és responsable de la xarxa de viària, del manteniment, tant de les voreres com del jardinat, i nosaltres ja fa un any vàrem presentar una moció demanant que se fes un pla per mantenir les voreres netes durant tot l'any, i ens hi trobam que un estiu més la situació és insostenible. Això du aparellat perill per als ciclistes que utilitzen aquestes voreres, i en les altes temperatures que estan visquent en aquest estiu també un alt perill de risc d'incendi que tindrien que intentar evitar per tots els mitjans. Com us dic, ja l'any passat vàrem presentar una moció perquè se fes un plan específic per la neteja de les voreres, per el manteniment de les voreres i dels jardinats. Se va votar a favor en el ple i a dia d'avui ens hi trobam que voten a favor de les propostes, però llavors en la realitat no se fa res. Per tant, per part del Partit Socialista, a modo de resumen, avui el que venim és a reclamar i a denunciar que el Partit Popular de Vicent Marí tampoc està fent la seva feina en matèria de manteniment i conservació de carreteres.